vosaltres sereu el primer equip de tota la història de l'Adam que estrena aquesta instal·lació. Hem estat molts de temps mirant on podíem comprar un camp perquè fos nostre. No haguéssim pensat mai que fos a la ciutat de Barcelona, però el vam trobar, que és aquest. Doncs nosaltres vam comprar aquesta instal·lació, que té 30.000 metres quadrats, és un terreny nostre, propietat de la Fundació Adam i, per tant, del club de futbol. Con muchas ganas y con mucha ilusión el primer día y más teniendo pues esta ciudad deportiva nueva que la estrenamos nosotros el primer día. Y bueno, muy contento y con muchísimas ganas de hacer una nueva temporada, bueno, con mucha ilusión y esperemos que sea un buen año. Ha sigut un llarg temps d'espera, però crec que ha valgut molt la pena. Les instal·lacions, com hem dit, ja són una barbaritat, o sigui, tot el que trobes és al màxim nivell. A part, les sensacions a dins l'entrenament han sigut molt bones, crec que tenim un molt bon equip. Esperem formar un gran ambient, una família i bueno, a veure que vagi molt bé l'any.